L'expressió quan es tanca una porta s'obre una finestra és a més de falsa perillosa. Aquesta afirmació és de l'autor Roger Vilà, qui estrena la seva obra que corri l'aire a l'espai Carles Agmor a Cardedeu. Una exposició de pintura i gravat on l'artista s'ha enfrontat a la tela en blanc. Jo tinc molt clar d'on vinc, quin és el meu estil, què és el que vull explicar a nivell formal, però a partir d'aquí el que m'interessa, sobretot ara en aquest punt en el que estic, és que flueixin. L'exposició es diu que corri l'aire, una mica bé en aquest sentit, de ventilar les coses, que s'airegin i passar-m'ho bé, passar-m'ho bé. La veritat és que en totes les peces que hi ha aquí he partit de pocs esbossos. Anava pintant i a mesura que anava pintant la pintura em anava dient cap a on havia de seguir o si és que havia de parar. Aquesta exposició es podrà visitar fins al 28 d'octubre a l'Espai Carles Agmor, Espai de les Arts i les Lletres de Cardedeu.